Hola, hola, benvinguts al Mig-Mig, aquesta setmana des d'aquí, des de Sitges, des del Racó de la Calma, per parlar de la Festa Major, perquè comença ja aquest dissabte amb el pregó. I per parlar de tots els aspectes de la festa tenim amb nosaltres la presidenta de la Comissió de Festa Major, Marta Castellat. Què tal, com estàs? Molt bé. Amb ganes, no? Suposo que arribi aquest dissabte ja. Amb ganes de que arribi i de que passi. És allò que dius, tens tantes coses encara acabant de concretar aquesta setmana, però amb ganes de que comenci. Clar, és una festa que arriba amb la mateixa il·lusió de sempre, per tots, però en el teu cas també com a nova presidenta de la comissió, perquè és nova d'enguany. Sí, bueno, arriba, jo vaig estar els 3 anys a la comissió de l'Agustí i arriba això amb la responsabilitat d'estar tu al capdavant. I arribes, clar, amb més nervis, que tot surti bé, que no se t'escapi res, que estigui tot controlat, però bueno, amb ganes, il·lusió, i bueno, amb moltes ganes de que ja comenci. El nomenament com a presidenta va arribar potser una mica tard? Va arribar al mes d'octubre. Al mes d'octubre. Al mes d'octubre. També sabíem que hi hauria eleccions, això també va acabar de... Però bueno, no, molt tard, no. Va ser a l'octubre, vull dir, vam acabar Santa Tecla i va arribar, sí, a mitjans d'octubre. Per tant, amb temps per poder preparar tota aquesta festa, no? Amb temps per poder preparar-la, però sempre acabes que et falta temps, sempre, eh? Dius, vaig amb temps, vaig fent, i no saps en quin moment, dius, ara ja corre. Però bueno, suposo que és habitual, eh? Com vau començar a plantejar les reunions per organitzar els actes? Quan vau començar a moure tota aquesta maquinària? Mira, nosaltres vam començar, si no recordo malament, abans de Nadals, simplement perquè volia també, quan tu, clar, tu has de triar la comissió i la gent que formarà equip amb tu. Entre que busques, tries i la gent et va dient que sí, clar, havia de passar per ple, jo necessitava passar, volia passar-ho pel ple del desembre, però no va poder ser i va ser pel ple de gener. Sí que llavors cavalcaves una mica amb Carnaval i vam fer una reunió prèvia abans de Carnaval perquè la gent es pogués conèixer una mica, els vaig deixar tranquils i a partir de Carnaval ja vam engegar cada setmana. Per això ho deia, eh? És que ara em feies dubte, perquè he dit, ostres, es va anomenar tard, o sigui, es va anomenar al gener, de manera oficial, en el ple, però sí que tu ja vas començar a treballar a l'octubre. Clar, és que ho has de treballar abans, més que res per poder presentar els noms al ple. I per tant, l'encaix entre totes aquestes persones ve, eh? Sí, hi ha algunes que li va costar més que unes altres, no?, per parlar. Simplement és una mica la por a això, que és una festa, bueno, complicada de manegar, hi ha molta gent depèn de tots nosaltres, però algú em va costar més de convèncer, però al final tots em van dir que sí, molt contenta amb l'equip que tinc, molt contenta. Molt contenta, sí. Moltes hores de feina, moltes hores també. De feina. I durant la presentació de la Festa Major vas fer un discurs de dir, no?, de... contundent, no?, podríem dir. Vaig ser una mica reivindicativa, sí. Perquè al final sí que les comissions tenim l'ajuda de l'Ajuntament i perquè són comissions municipals, però sap molt de greu amb tot això. Jo vinc del col·lectiu de barraques, jo no ho he amagat mai, formo part de l'equip tècnic de barraques, i tot el que costa i el que està costant a les Sitges fer activitats al carrer o a les pròpies entitats, és molt dur per elles, i per això vaig reivindicar una mica que se'ns acompanyi, no només econòmicament, sinó que hi hagi un acompanyament a nivell logístic, a nivell de burocràcia, que ara és moltíssima, moltíssima. I el nivell del pressupost, també vau criticar-lo, el pressupost? Bueno, no el vaig... Bueno, criticar, no criticar, perdona. Sí, vau comentar, bueno, no, que era més ajustat, clar, de... Jo vaig ser molt sincera amb el David al mes d'octubre, quan ell m'ho va plantejar. Jo li vaig dir, jo necessito saber el pressupost que jo compto. Clar. Perquè, clar, tu tens un pressupost general, que estem parlant d'uns 300 i pico de 1.000 euros, que això ho vaig dir a la ràdio també en el seu moment, però clar, d'aquí ja te'n vas a 250 i pico de 1.000 euros amb despeses fixes, entre músics, pirotècnia... Clar, que llavors dius, què em queda a mi per plantejar tota la resta? I jo li vaig dir, jo necessito que se'm digui el número exacte, perquè per poder treballar una festa necessites això. I que siguin sincers amb tu i de dir, hi ha això. Doncs jo amb això farem el que podrem, que és el que hem intentat fer. Tot un seguit d'actes. Quins actes trobareu potser a faltar o què és el que heu pogut programar? Mira, hem programat quasi bé tot, hem programat tot, sí que evidentment de 6 dies de concert passarem a 2, que és 23 i 24,
perquè això sí que era un sobrecost molt, molt, bueno, molt bèstia, i llavors vam dir, vale, ja tenim barraques el cap de setmana abans, que és una, bueno, l'oferta musical és molt bona, aquest any també estan, molt, estan a dins de lo que és Festa Major, per tant anirem a 23 i 24. A part d'això, les habaneres aquest any tampoc les farem, vale, també per una qüestió econòmica, vale, vam dir, el que sí que preferíem era que la gent tingués una bona orquestra el dia 21 i sobretot que la gent gran i la gent no tan gran la pogués disfrutar, que ve la meravella. Vale, la tornem que també a és típica, a no? És ja una tradició, bueno, sí, quasi, això. Per això i la gent la demana i al final també pues és un públic diferent i que també té tot el seu dret a disfrutar-la i a tenir una bona orquestra a Sitges. I el que també ens, no podrem fer aquest any és el concert que es fa a casa del president el la bandera, dia de la bandera. No? Uh-huh. Però bueno, al final tu tens prioritats, nosaltres vam posar-ho tot a sobre la taula i vam prioritzar actes. Però hi haurà cindriada, això sí, eh? Cindriada n'hi haurà. Cindriada hi haurà quan entreguin la bandera. Ah, això mateix. Cindriada, a dalt de casa meva hi haurà cindriada. I algun altaveu amb música sonarà o no? Segur. Segur? ja tinc els veïns treballant, alguna veïna treballant amb això, de que sí que certament ens acompanyarà la copla aquest any, no la banda, sinó la copla, i també ens va dir, no t'amoïnis, quan arribis, un parell de tres de peces et tocarem perquè no sigui allò, llavors posarem una mica amb música ambient i farem la festa al carrer. Copla Maricel? La Copla Maricel. La Copla Maricel serà sí. La que també acompanyi, sí. Per tant... Farà tots els acompanyaments, tant de la bandera com el dels Sants. Com del Tabernacle de Sant Bartomeu sí. I de Santa Tecla. Sí. Parlaves ara dels concerts que s'ha reduït d'aquest 6 a 2, a 23-24. Suposo que això també ajuda també a respirar, potser, no? Perquè sí. Hi ha masses actes, potser. Sí. No, clar, és, al final sí que és cert que l'any passat, clar, a Barraques estava el cap de setmana just abans, ells al moure-ho també una mica, vale, i a incloure que coincidim el dia 19, que és el dia del pregó, ja portaran des del dia 18, el poder concentrar això al cap de setmana, pues, també s'ha aprofitat i de dir, bueno, pues, que hi ha aquesta oferta musical i 23 i 24 farem Festa Major. Que al final són grups de passar-ho bé, de que la gent vingui, disfruti, es prengui alguna coseta al passeig, i ja està, sense complicar-se la vida. Sense complicar-se. La Festa Major començarà, com dèiem, aquest dissabte amb el pregó, aquest dissabte 19, que el declamarà en Marquí. Suposo que la comissió, satisfets de que l'hagi acceptat aquest repte, no? Molt, molt. Molt satisfets perquè, clar, vam tenir dubtes no d'ell, perquè estem encantats, però dius, ostres, clar, també venim d'un pregó molt potent, del Jordi de l'any passat, vale? I buscaven sobretot una persona que comuniqués i sapigués comunicar. Realment no, nosaltres no estàvem, no ens vam plantejar, busques algú gran, algú... No, vull dir, el Marc va sortir de primeres el nom, tota la comissió ja estava d'acord, per tant se li va proposar i va tardar 0, a dir-nos que sí. Home, era la il·lusió, no?, sí, per el que sí, diu, sí, la il·lusió sí, de quan era petit. Sí, sí. Per tant, en Marquí, que declamarà el pregó, també hi ha altres protagonistes, els geganters seran els pandonistes, i també tindrem la pandonista de Santa Tecla, que parlarem quan s'apropi la data. Però i els Mortarets, per exemple, els llançarà el veí de Cercolets? Sí, ells com a agrupació també van entrar a aquesta instància i bueno, fan 170 anys de la primera referència, per tant se'ls ha donat amb ells per poder tirar els Mortarets. Uh-huh. I per Santa Tecla tindrem l'ofrena de totes les expandonistes, no?, de Santa Tecla. Correcte. Bueno, la comissió li va plantejar amb l'Església a veure què li semblava aquesta opció i bueno, sabem que estan contentes de fer un reconeixement a totes elles que han estat bueno, pandonistes i vam trobar que era, pues, que era un moment bonic per poder-ho fer. Mm. I l'ofrena de Festa Major la farà el ball de Cabassuts. De Capgrossos, sí, o Cabassuts. De Capgrossos, de Cabassuts. De l'agrupació de Valls Populars. Que era una demanda que ja es va... Ja, com que l'any passat hi havia també els dos aniversaris, no va poder ser, ells van fer la demanda aquest any i van dir, evidentment, la fareu vosaltres. Mm-hmm. Parlem també de, com a presidenta, no?, Marta Castarat, com preveu que serà aquesta Festa Major? Quins objectius té com a presidenta? Perquè l'escoltàvem a la ràdio dir que vol que els gegants arribin. A Ràdio Maricel escoltàvem que vol que els gegants arribin al cap de la vila per ballar la sardana. M'encantaria. Si ho vaig dir a la ràdio i ho torno a dir, és complicat, perquè és un moment molt complicat, però ho intentarem. S'ha fet reunió amb els geganters, la proposta hi és i, evidentment, ho acabarem de parlar amb la copla
i amb els que estan ballant la sardana en aquell moment al cap de la vila, per poder coordinar d'aquesta manera, de poder veure les tres colles de gegants, poder ballar la sardana al mig del cap de la vila. Aquest és el moment més esperat o hi ha algun altre? Per mi? Per tu. Bueno, era també una qüestió, un desig personal, eh? Mm-hmm. Però per mi esperats són tots, vull dir, jo crec que cada moment té el seu moment especial. I bueno, per mi ja dic, no n'hi ha un d'altre, però aquest sí que feia temps que, perquè jo ho recordo, ho havia vist quan era més jove o més petita, i em fa il·lusió que això es pugui tornar a veure. Per tant, les tres parelles ballant juntes la sardana de... La sardana... Però, i això per què és? Per què no acaba d'encaixar a vegades altres anys? Perquè depèn de la baixada, clar, sé que la sardana té els seus... Les dues sardanes tenen el seu moment, i fins a que no s'arriba a cert moment, que em sembla que són dos bisos, realment és el seu moment, que també el tenen perquè formen part de la festa igual que tothom. No volien que llavors entressin els gegants trencant aquell moment tampoc, vull dir, era una mica un moment complicat de gestionar. Per això, bueno, ho hem intentat parlar entre tots, a veure si també sortint a un quart de tres també fèiem que tot això rullés molt millor, i ho provarem. Ho provarem a veure si ens en sortim o no ens en sortim. I si us en sortiu, el protocol apuntat. No, això, vull dir, avui en dia és molt fàcil, eh? Entre càmeres de televisió, vídeos, tal, gravar el moment, l'hora exacta, dius, vale, sé que així funciona. Clar. Això serà la sortida de les dues, seguirem amb la processó cívica des de casa teva, una mica més a baix. Sí, faig al carrer de baix, sí. Trauré la bandera al carrer de baix, perquè vam pensar que era també una manera d'estalviar un carrer i mig, pràcticament, i a mi no em fa res, en el moment de la sortida, baixar la bandera al carrer de baix. Una processó cívica que desfilarà fins a l'ermita de Sant Sebastià, correcte, tornarà a la parròquia, Castelldefoc, el dia següent matinal, sortida d'ofici, processó, i 36 hores s'acaben. I s'acaben. I ja pensant Santa Tecla. Sí, després quan realment, bueno, a mi em va passar estar a la comissió anterior, quan passa dius, és que ja ha passat, o sigui, porto treballant un any pràcticament, i te'n dones compte i dius, pam, i l'has vist, vas cavalcant una cosa amb l'altra, una cosa amb l'altra, i ja dius, s'ha acabat. S'ha acabat, però esperem que la puguem gaudir, sí, i tant. Com sempre ho fem. Marta Casarat, presidenta, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. I que vagi molt bé aquesta festa major. Molt bé, gràcies. I seguim al mig perquè estem a punt d'entrar a una de les entitats que acull bona part dels balls que surten per festa major a Sitges. Vinyet Esteban, presidenta de l'Agrupació de Balls Populars, què tal? Molt bé, a punt. Tot a punt per festa major? Encara no, però ho estarà. Ho estarà? Sí. Queda res, això, eh? Queda res i en tenim moltes ganes. Mm-hmm. L'agrupació quan comença a preparar els balls per la festa major? Tot l'any o...? Depèn de cada ball, sobretot depèn de si els balls tenen alguna sortida fora, que aleshores doncs sí que fan assajos previs, però si no, de cara al juny, poder algun ball al mes de maig si surt per Corpus, però de cara al juny això ja comença a agafar activitat. Però l'agrupació realment no para mai, perquè feu actes per Nadal, per Carnaval, per Festa Major, lògicament. Sí, a l'agrupació sempre procurem estar actius, i sobretot durant l'any fer activitats infantils per donar rellevància no només als balls, que evidentment són la nostra raó de ser, però també a totes aquelles altres festes i tradicions de Catalunya i del nostre folklore. I aquí dalt és on està la maquinària, no? On es prepara tot. La maquinària, la joia de la corona, és el que tenim aquí. Doncs pugem cap amunt. Som-hi perquè... Què és el que veurem aquí? Aquí veurem les cosidores, que és, juntament amb els balladors, és una de les peces clau de que l'agrupació pugui sortir al carrer, pugui sortir bé i el vestuari estigui a punt sempre. No només pels dies de festa major, sinó que aquí durant tot l'any fan feina, posen a punt qualsevol peça que calgui, no només per les festes pròpiament de Sant Bartomeu i Santa Tecla, sinó per qualsevol altre acte, sortida o alguna cosa puntual que es pugui fer en aquesta casa que habitem. Clar, perquè la grupa treu
nou balls, si no m'equivoco. Sí. Ja, comencem pels Gegants Moros. Exacte. I acabem per la Moixiganga. Sí, la grupa treu nou balls, no tenim cap ball que estigui repetit dins de la pròpia entitat, tenim una parella de gegants i n'hi ha dues més, i després tenim una colla de diables, també n'hi ha dues més, però la resta de balls són balls que només els treu l'agrupació. Mm-hmm. Doncs anem a la sala de les cosidores. Què tal, com esteu? Ah, aquí les teniu. Veiem que està tot a punt, eh? Ho teniu a punt, això, o què? Quasi, quasi. Sí? Sí, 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 tot a punt. Molt bé. I la Carme Comas, que és la coordinadora, o què? Com, sí, com diríem, jefa, això? La jefa, la jefa. És la jefa. L'alma mater. L'alma mater. L'alma mater. Doncs, Carme, anem a parlar un moment amb tu. Quants anys fa tu que estàs aquí a la grupa? Masses. Masses? 33. 33 anys. Sí, sí, sí. Per tu això és festa major, entenc. Jo és venir a passar-m'ho bé. Mm-hmm. Tenim feina, però bueno, ens divertim fent-ho, que això no ho pot dir tothom, que se diverteix treballant. Clar. Fent una cosa, un treball que fem... A veure, som voluntàries de treballar molt. Clar, però a veure, ens ho passem molt bé. Després venen aquí els balladors i ens fan les grans festes, ens diuen que som molt maques, que ho tenim, i que ho fem tot molt bé, doncs què més vols? No, no, home. No, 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 podeu seguir treballant, podeu seguir treballant. Anava a dir, a part d'això, no? Deies que venen aquí les persones a agafar la roba, perquè la roba és de l'agrupació, la feu vosaltres i l'ajusteu. Sí, home, procurem que tots vagin el més atxurats possible. Mm. És a dir, que si ve una persona nova, jo què sé, per exemple, a fer ballar panderetes o pastorets... Bé, o... El vestit que sempre s'ha d'ajustar més és el de les cintes i una mica les gitanes, perquè clar, han de quedar ben posat. Però els altres balls fem una mica mida, un parell de mides estàndard i ja anem bé. Ah, i amb això aneu ajustant? Sí, sí. Uh-huh, uh-huh. Si hem de fer retocs, doncs es fan i ja està. No? Com deies? Com el gegant, que també li fem que faci el retoc. Clar, perquè ara estava veient, això és el turbant del gegant moro? Sí, sí, sí. I què li estàs fent? L'estem desmuntant perquè no es bellugui tant. Ah. Estem ajustant també. No, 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 clar, està bé. El gegant moro s'ha primat, doncs, o què? Sí, el cap el té més primat. De quan li toca el sol, se li encongeix. Bueno, en tot cas, prepareu la festa major. Quan comenceu a preparar-ho tot això? No comencem, anem fent. Tot quan l'any. Acaba, rentem, mirem el què s'ha de fer per l'any vinent, però anem fent. Anem repassant, guardant, no parem. Mm-hmm. Doncs Carme, us deixem aquí que seguiu treballant. O us convidem a fer alguna cosa també, si vols. També? Sí, donem agulla i fil i et diré, mira, doncs... quatre puntets aquí, quatre allà i anem fent. Vinga. Doncs ara quan acabem venim a donar-vos un cop de mà. Vale, molt bé. Anem a parlar, seguim parlant amb la presidenta de l'agrupació de Balls Populars, Vinyet. En aquesta sala és on es guarda tot el vestuari. Gran part del vestuari. Després hi ha alguns elements que aquí no ens hi caben, perquè surten molts balladors. Un prop de 200 balladors treu l'agrupació cada any per Festa Major i 250 per Santa Tecla. Doncs entrem a... Impacta, també. És curiós perquè els que la junta, les cosidores, la gent que ve molt per aquí pel Palau, aquesta imatge és una mica com el nostre pati de venir a jugar. Hem crescut venint a veure els gegants, saludant-los, de petits ens explicaven que els gegants estaven dormint, però clar, ens havien de dir que estaven amb els ulls oberts, perquè en realitat estan desmuntant. Però sí que quan portem coneguts o algú que poder no hi està tan familiaritzat, de primeres, aquesta sala de tot el Palau és la que més sobta, perquè el volum de material i de vestuari que tenim i els gegants, els vestits dels gegants, miris on miris, hi ha racons plens d'elements que surten per Festa Major. Mm. Clar, perquè també es guarden, ara estem veient, per exemple, són això els vestits dels cabassuts. Exacte, la roba dels cabassuts, també tenim la roba dels diables, de fet, tota la roba que treu l'agrupació per Festa Major està doblada. Hi ha l'última roba vella, per dir-ho d'alguna forma, i també tenim la roba nova, que és la que surt. Aleshores, sempre tenim un recanvi a punt per si s'hagués de treure alguna peça d'última hora. Mm-hmm.
I aquí, justament, estem veient els gegants moros, i darrere dels gegants moros estan els vestits antics, també, no? Al vestuari tenim els vestits nous que es van fer assimilant els primers vestits que havien portat els gegants moros l'any que es van fer, el 1979, que eren a imatge dels gegants de Querol, que era la primera parella que consta a Sitges, i després també tenim els altres vestits que s'han anat fent durant els anys, ja els vestits verds i grocs, que poder són una mica els que la gent més recorda perquè són els que han portat més anys, i també tenim el vestit granate i taronja. Parlem també del protocol de la Festa Major, perquè enguany s'ha aprovat un nou protocol, bueno, és el mateix protocol de fa uns quants anys, però actualitzat. Com ho veieu això des de la grupa? Que no és el mateix protocol dels anys anteriors, i hi ha algunes coses que des del nostre punt de vista s'han de revisar, i el més important, s'han de consensuar. No hem d'oblidar que la Festa Major és una festa popular. Aleshores, que un Consell del Patrimoni Festiu, de forma unilateral pràcticament, perquè sí que hi va haver un període de presentació d'al·legacions, però aquestes al·legacions no s'han respost, però tampoc hi ha hagut un interès per part del Consell, almenys en la part que pertoca tant a l'agrupació com a entitat, com en els nous balls que formen part de l'agrupació, perquè tots 10 vam presentar al·legacions específiques. Sí que hi ha hagut algunes modificacions, però no s'ha fet una resposta d'aquestes al·legacions directament, i no només per anclar-nos en el tema de la resposta de les al·legacions. La nostra forma d'entendre la festa és des d'un punt de vista de que la festa la fa la gent. I, evidentment, que hi hagi un Consell del Patrimoni Festiu pot ajudar a regular aquesta voluntat de la gent. Però no pot ser que 25 persones decideixin el que farà un poble de 30.000 habitants amb la festa pròpia. Aleshores, creiem que hi ha marge per treballar aquest text, per valorar tots els agents que conformen la festa, i com a agrupació sí que reivindiquem tenir que se'ns doni un espai dins d'aquest protocol, perquè ara mateix ni el tenim. I en aspectes com la composició de la Festa Major, la composició de la Comissió de la Festa Major, que fins ara doncs hi havia dos representants que s'havien de consensuar entre la persona que fos escollida com a president o presidenta de la comissió i l'entitat, aquestes dues persones s'han perdut. Aleshores, creiem que aquests detalls poden fer que al llarg dels anys la festa pugui evolucionar cap a un sentit que no tingui en compte la nostra entitat. A part del protocol, enguany la Festa Major també ha viscut un pressupost més ajustat. Com ho veieu també des de l'agrupació, aquesta retallada del pressupost? A veure, és un tema conflictiu. A nosaltres directament, com a entitat, ens afecta indirectament. És a dir, tot el que implica la participació dels balls dins la festa afecta l'entitat, perquè els balls són la raó de ser, com dèiem abans. Aleshores, ens afecta, sí. S'hauria de revisar? Ostres, és complicat. I segurament des de la vessant de l'entitat no coneixem tots els aspectes que conformen aquesta retallada o on es destina exactament el pressupost de Festa Major. Aleshores, tot el que implica Festa Major afecta l'agrupació. I dir que això no és així, doncs és negar l'evidència. Tot i així, tinc entès i sé que la comissió ha fet un esforç per treballar amb aquest pressupost i mantenir el major nombre d'actes possibles. I abans d'acabar també, és la darrera Festa Major que seràs la presidenta de l'agrupació i també de la Junta actual. Suposo que també il·lusió perquè arriba a Festa Major, però també aquest, no? Aquest, no sé com explicar-ho, això de dir que s'acaba el fet d'organitzar tot això. Sí que és veritat que és curiós, perquè hi ha una doble vessant de que a nivell personal et sents que s'acaba una etapa, però en realitat ens quedem amb la il·lusió de que l'entitat continuarà, i això és el més important, que no depengui de ningú, que els que hi hem sigut, i probablement si algú vol continuar doncs hi haurà una proposta de junta continuista. Aleshores, la feina feta està, s'ha fet de la millor forma possible, s'acabarà de fer de la millor forma possible, i qui vingui darrere sempre podrà comptar amb els que hi hem sigut per qualsevol tipus de suport, perquè sabem el que és formar part de la Junta. Aleshores, hem tingut
tres anys complicats, amb pandèmies i algun que altre debat de participació dins de la festa, i aquest any és l'any més plàcid. També tenim, doncs, una de les cosidores serà la pandonista de Santa Tecla, i ella ha escollit que la santa estigui aquí al Palau del Rei Moro. Aleshores, ens quedem amb això, serà una festa major tranquil·la, més tranquil·la que els últims anys, esperem que molt plàcida, i el més important és que tothom sigui necessari, però ningú imprescindible. Doncs amb això ens quedem. Vinyet Esteban, presidenta de l'agrupació, gràcies per explicar-nos el funcionament de la Festa Major aquí a aquesta entitat. I nosaltres acabem avui el programa d'aquest Mig Mig. Gràcies per acompanyar-nos.